El govern en realitzarà obres al carrer Isaac Albéniz. D'aquesta manera dona resposta a les reivindicacions dels veïns del Turó d'Encarig i de la Salut que reclamaven una actuació al darrer tram d'aquest carrer. L'anunci es va fer a la reunió que va mantenir aquesta setmana l'alcaldessa i regidora del districte, Dolors Sabater, amb veïns de la zona. Durant la reunió, l'alcaldessa va explicar que ja hi ha un pressupost per a aquestes millores i que, a més, es renovarà l'enllumenat de l'Avinguda Carig. Sabater va fer una crida a la responsabilitat dels veïns per poder acabar amb els problemes d'incivisme i brutícia que denuncia l'entitat de fa temps. Des de l'Associació de Veïns han valorat molt positivament l'actuació anunciada. La segunda fase, lo que va de la Plaza Carit hasta Hipólito Lázaro, que es una acera muy pequeñita, en muy mal estado, que no pueden pasar carritos con bebé o las personas minusválidas, y parece ser que también ya entra lo que sería Avenida Carit, que aquí yo lo sé por el plan que había de iluminación, pues que se van a poner todas las farolas que faltaban. Més de 500 veïns de Badalona i Montcada i Reixac protesten aquests dies en contra de l'enderrocament de 278 habitatges que conformen la urbanització del Bosc d'en Vilaró, on resideixen actualment. És que aquest espai, considerat sòl rústic no urbanitzable, es troba en una situació alegal i els veïns estan preocupats i reclamen la seva regularització. Incertesa i por de perdre casa seva. Això és el que senten els veïns que durant els anys 60 es van instal·lar en aquest espai forestal on no s'hi poden construir edificis, però que un constructor va aixecar sense permisos. Des de llavors els veïns paguen els seus impostos, però encara són molts els que no tenen aigua potable, ja que l'Ajuntament de Badalona no permet que s'instal·lin comptadors. Contràriament, però, a aquells que estan empadronats a Montcada i Reixac, que són la major part, s'hi entenen. Els veïns reclamen que es reguli la situació dels habitatges per no enderrocar-los i continuar vivint. Nosaltres ens considerem un barri més de Montcada i de Badalona, tributem com qualsevol veí de tots dos municipis, tributs inclús per equipaments i per serveis que el barri no en té. Llavors, estem reclamant fa molts anys, mitjançant les vies legals, que ens regularitzin la zona, que ens recalifiquin el sòl. El veïnat reclama una resposta per part de l'administració local i assegura sentir-se assetjat. Aquesta situació, en què quedaran desallotjades més de 250 famílies d'ambdós municipis, provoca entre els veïns, segons expliquen, un sentiment d'impotència i rebuig. Ara, de cop i volta, ens volen fotre fora. Això és el que no podem entendre ni entendrem en la vida. Que ens han deixat fer para después di que no tenéis res. Mi padre compró la parcela en el año 73, yo ni siquiera había nacido, y bueno, pues poquito a poco, empezando con un huerto, después una pequeña barraquita y un garaje, y así poquito a poco pues fuimos creciendo hasta que al final pues tenemos una pequeña casita. Des de l'Ajuntament de Montcada i Reixac, l'única proposta que hi ha sobre la taula per part de l'àrea metropolitana de Barcelona és l'ajornament de l'enderroc a 35 anys. El regidor d'Urbanisme d'aquest municipi, Jordi Sánchez, ja ha anunciat que el consistori de Montcada i Reixac no modificarà el Pla General Metropolità per convertir aquest espai verd en urbanitzable, perquè la llei no li permet. Un grup d'estudiants d'arquitectura han visitat aquest dimarts el campus de Can Ruti. El seu projecte final de carrera de la Universitat Politècnica de Catalunya estarà dedicat a trobar solucions urbanístiques i arquitectòniques en aquest campus. El projecte és pioner a l'estat espanyol i té una durada d'un any. Els estudiants d'arquitectura han pogut conèixer la realitat del campus Can Ruti tocant el sol real. Han conegut racons que molts pocs coneixen, com la tèrmica, el que fa funcionar Can Ruti per dins. Han fet quilòmetres anant de l'Hospital Germans Trias a l'Institut Carreras i han pogut comprovar que un metge tipus de Can Ruti amb podòmetre al peu fa entre 8 i 10 quilòmetres al dia. Un dels professors d'arquitectura que acompanyava els seus estudiants té clar el que fa falta al campus per convertir-lo en un espai més agradable, tant per metges com per pacients o investigadors. Segons ell, caldria aprofitar més l'entorn privilegiat on està emplaçat. Can Ruti, ara que ens hem fet una passejada bastant llarga, un dels problemes més importants que té és d'espai públic. És com un equipament al mig de la muntanya, però no hi ha espai per la gent. Bàsicament és tot pels cotxes, i això caldria donar-li la volta. Una de les coses, dels problemes que hem detectat en aquest sentit, tots els que en formem part, és les deficiències d'urbanització, d'arquitectura, de serveis que tenim en aquesta àrea, que és meravellosa per una banda, perquè estem enmig de la natura i en un entorn inigualable,
però amb una mala o deficient connexió amb el teixit urbà de Badalona i de la comarca. Haurem d'esperar un any per veure quins projectes han presentat aquests estudiants d'arquitectura per al campus Can Rut i que engloba l'Hospital i l'Institut Germans Trias i Pujol, la UAB i la Fundació Josep Carreras. I d'estudiants d'arquitectura a 18 de cultura gitana d'Hongria, Albània i Romania, que aquests dies visiten Badalona en un projecte que vol anar més enllà d'un simple Erasmus. I són de la mà de l'Associació d'Activisme Gitano Calizor, del barri de Sant Roc, i volen mostrar-se com a exemple d'èxit acadèmic en un barri molt marcat per l'absentisme. Entre un 80 i un 90% dels adolescents d'ètnia gitana del barri no van a classe. La Denise Margen té 24 anys, estudia l'últim curs de Medicina i és de Romania. Lina Maiko és albanesa i llicenciada en Biologia. Totes dues són d'ètnia gitana i visiten aquests dies Badalona i en concret el barri de Sant Roc en el marc d'un intercanvi juvenil d'Erasmus. Creo que una característica común de los gitanos de Europa es que tienen un bajo estatuto social y debemos hacer algo por eso. Y por eso estoy aquí. Quiero cambiar las mentalidades. Quiero que los chicos de Saro que se vayan a la escuela, porque eso, si te vayas a la escuela, vas a tener un futuro muy guapo. My message is to be better every day. And it's not if you go to school you will have a better job, or because nowadays jobs are it's really difficult to find, but at least you will understand better and you will fight for your rights in a better way. Són joves que estan cursant estudis superiors o que ja han acabat la universitat. Alguns treballen ara pel govern del seu país. Aquests estudiants europeus intentaran transmetre un missatge d'esperança per motivar els adolescents a continuar estudiant. La idea també és una mica no jutjar ningú, ni els joves, ni a la família, ni als professors, sinó una mica veure tots plegats que alguna cosa està passant, perquè les dades són molt alarmants i sense culpar ningú veure què podem fer entre tots. Comparteixin la seva experiència, expliquin la seva història personal i així vegin els nois també d'aquí de Sant Roc i de les escoles de les Rodalies, doncs això de que tenen l'oportunitat d'estudiar si volen i que hi ha gent de la seva edat i gent jove que s'està movent per Europa i està aconseguint tenir trajectòries d'èxit. Durant la setmana han conegut la història del barri de Sant Roc gràcies a una exposició al Centre Cívic del Besòs de Barcelona que commemora els 50 anys de l'enderroc del barri del Somorrostro. També han visitat l'Ateneu de Sant Roc i han trepitjat els carrers de la zona per veure la seva realitat actual. El projecte clourà amb una trobada amb centenars d'adolescents del barri de Sant Roc, on els joves d'Erasmus explicaran les seves històries particulars. Aquests dies s'ha posat sobre la taula la necessitat de tenir un protocol escrit que serveixi de guió per a les festes de Badalona. Aquest document serviria, per exemple, perquè entitats i ajuntament tinguin clar què cal fer si plou enmig de les festes, cosa que ha passat en diverses ocasions. La reflexió es va fer en la jornada Reinventem les festes, que va comptar amb les aportacions d'experts en organització de festes d'envergadura, com ara la Patum de Berga, on no hi ha un protocol escrit, o Santa Tecla, a Tarragona, on el tenen des de fa 25 anys. Amb els apunts frescos, aquest cap de setmana la Comissió de Festes i l'Ajuntament de Badalona es reuniran a principis d'octubre per continuar el debat sobre el rumb que han de prendre les festes de la ciutat.